Todos queremos tener una sonrisa bonita y una imagen atractiva. Nuestra salud oral tiene mucho que ver en ello. La sonrisa la forman los labios, la encía y los dientes, así que cualquier tratamiento que realicemos para mejorar uno de estos tres componentes nos ayudará a conseguir esa estética tan deseada. En Instituto Odontología Mediterránea dibujamos tu sonrisa. La regidoria de Medi Ambient de Sant Andreu de la Barca vol potenciar la reutilització de material vers la compra de nou. Aquest és un dels objectius del taller de reparació de bicicletes que es durà a terme el diumenge dia 27 de novembre dins els actes de la festa del patró, la festa de Sant Andreu. Doncs aquest taller forma part d'una campanya que nosaltres pensem que millor reutilitzar els productes que no de nous. I llavors és fomentar una mica que la gent que té una bicicleta i que té una petita reparació, doncs ell sol s'ho pugui solucionar. La potenciació de l'ús de la bicicleta és un segon objectiu. Doncs sí, a veure, estem veient que és el mitjà de transport més sostenible, és un mitjà de transport no contaminant i, a més, com ja he dit en altres ocasions, la nostra població compleix tots els requisits ideals per ser una ciutat on es potenciï la bicicleta. Així, com respondre la demanda de les escoles? Els instituts també ens l'han demanat i els hi proporcionarem de cara a Sant Jordi, per aquella setmana de Sant Jordi que fan diferents tallers. També, i dins els actes de la festa de Sant Andreu, es durà a terme un taller de malbaratament alimentari. Però també en fem, dintre de la Setmana del Medi Ambient, un de malbaratament alimentari el dimecres a la tarda, que espero que sigui un èxit com va ser l'any passat. Aquest taller de reparació de bicicletes no és el primer que es fa a la ciutat. Per la regidora de Medi Ambient, Eva Prim, la valoració dels anteriors és positiva. Un taller obert a tothom que vulgui aprendre a fer petites reparacions de la seva bicicleta. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.